Tal com es va aprovar en el passat ple municipal de juny, l'Ajuntament de Berga ja ha fet efectiu el canvi dels cartells identificatius de la zona esportiva municipal del Tossalet de Berga, que ara es diu Toni Sabata. Les quatre entitats esportives que desenvolupaven la seva activitat a la zona municipal van demanar a l'Ajuntament de Berga el canvi de nom de la instal·lació, en homenatge a qui va ser una de les ànimes de l'esport a la ciutat i que va morir el desembre passat. El ple ho va aprovar per unanimitat. A banda de la seva tasca com a regidor d'esports al consistori berguedà, Toni Sabata també va ser un actiu important en l'organització d'actes esportius a la ciutat i va vetllar per potenciar l'esport entre els més joves. També va ser president del Club Handbol Berga i del Consell Esportiu del Berguedà, entre d'altres.